repassen les seves cançons abans de ser rebuts per molts d'aplaudiments. Aquest podria ser un concert corrent d'una coral també corrent, però no ho és. Som a la capella de Can Campaner de Palma per viure el primer concert a les Illes del cor de l'Associació de Laringetomitzats de Lleó. Aquesta és l'única coral a tota Europa que acull a persones que han passat pel difícil tràngol d'haver-se operat de la laringe després d'haver patit un càncer. Si ponen empeño y quieren y trabajan y se lo creen, que ellos también lo pueden hacer exactamente igual que nosotros. A mí lo que me cuenta es este. Y a ver, lo único que me ha cambiado es la voz. Yo como persona sigo siendo la misma. Després de 170 actuacions, aquests 20 membres d'aquesta coral arriben a Palma per demostrar que, si és possible, després de la malaltia, torna a cantar. I el públic es va mostrar sorprès per la força de voluntat d'aquests cantaires. Crec que és molt d'admirar l'esperit de superació. Una cosa muy buena para motivar a las personas que están operadas de este problema. Aquest concert es va incloure en el programa d'actes de la segona edició del Dia Balear de Prevenció del Càncer de Laringe. Ay, qué placer sentir a Dios.